Hola, sóc la Teresa, la cap del Museu de l'Institut Català de Paleontologia de Sabadell. Pensareu que el nom és llarg, no? Però de fet nosaltres li diem ICP, per les sigles d'Institut Català de Paleontologia. Els infants, que són el nostre públic més entusiasta, li diuen el Museu dels Dinosaures. I la gent de Sabadell, doncs, senzillament li diu el Crucefont, fent referència a la figura de Miquel Crucefont, que va ser el fundador d'aquest centre fa 50 anys. A motiu del Dia Internacional dels Museus, us explicarem la història del titanosaure, que és un dinosaure sauròpode, que vol dir d'aquests de coll llarg i cua llarga, com aquest que tenim aquí, de la mateixa família, que es va trobar al Pirineu de Lleida. De tota manera, la història no us l'explicaré jo, sinó que us l'explicarà el meu company paleontòleg, l'Àngel Galobart, que és el cap del grup de Mesozoi, que són els que excaven i estudien els dinosaures. Hola! Mireu, la Teresa m'ha enganyat perquè us expliqui una mica de coses en relació als titanosaures, els ossos que nosaltres trobem i que després ens serveixen per conèixer com són aquests animals i sobretot reconstruir-los en vida. Aquí en veieu un d'ells. Això és un fèmur. No és massa gran, perquè de fet a Catalunya hem trobat titanosaures de mida realment gegantina, però també d'altres de molt petits. Però sí que les característiques que ens dona aquest fèmur el fa únic. No hem trobat cap altre dinosaure que sigui igual. I llavors, a partir d'aquí, d'aquesta mida, de la forma que té aquest os, hem pogut anar reconstruint el que seria aquest dinosaure en mida. Si us sembla, podem baixar baix, on tenim una reconstrucció, i allà us ensenyo i us explico una mica més sobre la vida dels titanosaures. Bé, doncs aquí tenim el nostre amic, una vegada l'hem reconstruït. Ja heu vist que la peça era molt petita i el dinosaure que ens surt és molt petit. Per tant, nosaltres teníem aquell fèmur amb aquesta mida, però la resta d'elements del cos els hem anat deduint d'altres fòssils o d'altres elements, per exemple, el cas de la pell. Hem arribat a trobar una marca de pell que ens reprodueix com era la part exterior de la pell, però amb les petjades que hem trobat, per exemple, a Fumanya, podem saber com eren les potes, amb aquestes ungles ben marcades i aquestes estranyíssimes mans que no tenen ungles perquè en realitat li faltaven les falanges. Però això ho podem veure perfectament en les petjades que trobem a molts llocs, a molts jaciments de Catalunya. Què més? Doncs aquesta llarg coll que li servia per anar a buscar l'aliment als punts més alts, amb unes dentetes molt fines que l'únic que feien era agafar la vegetació i empassar cap aquest immens estómac que anava processant els aliments. Bé, doncs, aquí teniu doncs, un exemple de com podem reconstruir un animal que es va extingir fa 66 milions d'anys i que ara l'hem tornat a la vida. Tot i que no és gaire conegut, a Catalunya hi ha moltíssims jaciments amb fòssils de dinosaures, com aquest que podeu veure aquí a darrere, que és la reconstrucció d'un niu d'ous de dinosaure. El que fem des de l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crucefont és coordinar la recerca, l'excavació i la divulgació de tots aquests fòssils. I això ho fem amb el projecte Dinosaures dels Pirineus. I ho fem al territori, ho fem en aquests llocs com a Isona, on hi ha gran quantitat d'ossos de dinosaure, a Coll de Nargó, que hi ha moltíssims ous de dinosaure, a Fumanya, on trobem les petjades de dinosaure, i també, darrerament, amb altres centres, com el de Vilanova de Meià o Tartareu. La idea és fer un gran museu que, en comptes de tenir-lo en un únic edifici, el puguem tenir molt a la vora dels jaciments i així fer que la paleontologia sigui un atractiu més per totes aquestes zones. Us esperem quan tornem a obrir per explicar-vos més històries com la del titanosaure i altres fòssils que s'han trobat al nostre país. Bon Dia Internacional dels Museus!